Al Telegrafies d'avui, assistim a la sisena edició de Comunicados. Assistim al curs Iniciació al disseny i gestió de sistemes agrícoles ecològics. La Càtedra d'Innovació ens mostra les cartes per aportar la teua idea al mercat. Instagram com a ferramenta per a la divulgació científica. A la secció Diari de, parlem amb Enric Sigalat. El Congrés Internacional sobre Xarxes Socials Comunicados ha tingut lloc al campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València el 25 i 26 de febrer. Les codirectores Rebeca Díez y Marga Cabrera están muy satisfechas con el resultado. A estas horas, recién acabado el comunicado, la evaluación es, yo creo que como todos los años, muy positiva, muy positiva. Esto nos aporta muchísimo lo que aprendemos del equipo, de la gente que viene, de la experiencia. Més de 300 persones s'han inscrit des de diferents llocs d'Espanya per tal d'assistir a la sisena edició de Comunicados i han tingut l'oportunitat de gaudir de diverses ponències al llarg dels dos dies, començant per Esther Vargas, directora de classes de periodismo.com i acabant amb l'espectacle Poesia és nombre de mujer. Este año hemos hecho una campaña potente para contar que el Comunicados es mucho más en directo que por streaming, que vale la pena venir. Cuando fue el primer Comunicados, nunca en la vida hubiera, yo por lo menos, hubiera dicho que íbamos a llegar a la sexta. O sea, aquello fue un experimento de a ver qué pasa y vamos a aprender. La primera edición hablábamos de qué es Twitter, cómo funciona, y ahora sabemos mucho más. El tercer Comunicados es cuando realmente yo creo que lo viví, lo disfruté. Y es ya, yo creo, cuando ya nos dijimos el cuarto o el quinto. Contando lo que era, yo creo que animando, hemos conseguido que el campus participe. Somos un campus muy chiquitín, es muy importante que estemos. Y además, también ese gracias que nos decís, los alumnos, ¿no? De gracias. Que no es gracias, es que es para deciros gracias a vosotros, pero venid, volved. Y el que viene repite, eso es lo bueno. El Congrés ha tingut una gran acollida y ya está preparándose la séptima edición del Comunicados, que celebrará l'any que ve. El campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València ha organitzat el curs Iniciació al disseny i gestió de sistemes agrícoles ecològics, en col·laboració amb l'associació Connecta Natura, on hi col·laboren titulats en ciències ambientals al campus de Gandia. El curs que hem impartit així en la UPV sobre agroecologia tractava de transmetre als estudiants i a la gent en general els conceptes de l'agroecologia, que va un poquet més enllà de l'agricultura ecològica, i el que consisteix és en aprofitar i mantenir el que són els recursos naturals, l'aigua, el sol i la biodiversitat, i apropar-la cap a la gent rural un poquet més que l'agricultura tradicional i l'agricultura ecològica. El curs ha sigut un èxit i s'ha hagut d'ampliar el límit de matrícula per tal de poder admetre a totes les persones interessades. Els estudiants de Ciències Ambientals del campus han sigut alguns dels beneficiaris del curs. La nostra titulació centra en molta matèria o centra bàsicament en estudiar les relacions que existeixen entre la societat, entre nosaltres i la natura. No? Nosaltres estudiem molt els impactes que es produeixen a la natura, per això cal conèixer bé la natura en si, els ecosistemes i tot el funcionament, però també cal conèixer quines són les nostres accions. No? Per tant, té un poquet una vessant ambiental, una vessant social, ja que molts dels impactes que estudiem són generats per nosaltres mateixa. Donat l'èxit del curs, s'està pensant en fer una nova edició.
El campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València, a través de la seva càtedra d'innovació, llança el torneig EGARU. El campus, compromès amb els seus futurs estudiants, pretén a través d'aquest torneig utilitzar un recurs formatiu diferent per a l'aprenentatge de la propietat intel·lectual. La càtedra d'innovació del campus de Gandia organitza el torneu de EGARU. Està dirigit a tots els alumnes de grau i de màsters del campus de Gandia. EGARU és un joc de cartes dissenyat per a desenvolupar habilitats i competències per al segle XXI entre els jugadors, coneixent com portar les teues idees al mercat de la forma més segura i rendible. La finalitat principal del torneig és generar entorns adequats per a ser proactius, a fi d'introduir als joves i adults en els processos bàsics necessaris per a portar una idea al mercat, transmetent uns continguts didàctics i fàcils d'assimilar. Un joc de cartes on se treballen diverses aptituds i competències relacionades tant amb el món de l'empreniment com de l'empresa, estratègia empresarial. És un joc en el que, partint de la creativitat i de la idea, s'aprèn jugant com portar aquesta idea al mercat, passant per diverses estratègies que s'entrenen en el joc, com pot ser la ecosostenibilitat, la protecció industrial i el tema de les patents. És a dir, al final, jugant, aprenem diverses estratègies i diverses competències i habilitats que s'han de tindre tant no sols en el món de l'empreniment, sinó també en el món de l'estratègia empresarial. Més informació en la web de la Càtedra d'Innovació del Campus de Gandia, www.gandia.upb.es/innovació. Ainhoa Goñi, directora de comunicació del Consell Superior d'Investigacions Científiques, CSIC, ha impartit el taller Instagram com a ferramenta per a la divulgació científica al 6è Congrés Internacional sobre Xarxes Socials Comunicados, que acull el campus de Gandia. Amb el seu equip, la periodista va obtenir el Premi Periodístic Concha García Campoy de l'Acadèmia de les Ciències i les Arts de Televisió al 2015. La directora de comunicació del CSIC ha explicat com, des de 2010, l'organització va començar a preparar l'eixida de les seues xarxes socials i ara ja ho fan en gran, amb Facebook, Twitter i Instagram. Pero cuando nos planteamos la salida, y yo lo daría como recomendación para cualquier red social que queráis montar, es preparación, preparación, preparación. Una vez que has salido, y a lo mejor alguno de vosotros ha tenido esa mala experiencia, espero que no, básicamente no hay marcha atrás, y sobre todo si la fastidias. La clau de la divulgació científica a Instagram és, per a Goñi, aportar un contingut amb un valor afegit, que no es posicione solament per l'especularitat de les imatges, sinó per la qualitat científica, que qui millor pot aportar-lo són les institucions dedicades a aquesta activitat. Nosotros tenemos la peculiaridad de que, aunque interesamos a los medios de comunicación y a los investigadores no tienen habitualmente redes sociales, no tienen Instagram, no tienen tal. Y el seguimiento del trabajo que hacemos, ellos realmente lo hacen a través de nuestra página web. Si eres periodista, Twitter y tal. Si eres investigador, lo haces a través de la plataforma nuestra de CSIC.es. Y nos faltaba es verdad que un algo más que es, pues eso, la gente interesada que sí que hemos encontrado en Twitter y que en Instagram no acabamos de conectar. L'assistència d'Ainhoa Goñi ha estat possible gràcies al projecte Ciència Propera, financiat per la Fundació Espanyola per a la Ciència i la Tecnologia, FECIT, pertanyent al Ministeri d'Economia i Competitivitat i la Càtedra d'Innovació de la UPB. La meva trajectòria professional vaig començar primer en un GUR, que és un grup universitari de recerca, abans d'acabar la carrera, i d'això ja fa més de 15 anys, i després d'haver estat uns anys al GUR, al grup universitari de recerca, vaig entrar al món privat fent el que és investigació de mercats i també investigació de caire social fins que entré en aquesta casa, a la Universitat Politècnica de València i com a professor de comercialització i investigació de mercats. El fet de com i per què vaig decidir investigar no tinc una resposta, no? Jo crec que va ser un fet també casual, però després de 15 anys de dedicar-me a això i també ser docent així a la universitat, pense que també és la curiositat, les ganes de saber, almenys
per lo que és la meva feina, de fer millores i progressos al territori i de fer progressos també i millores a les organitzacions i sobretot als col·lectius en els quals treballa. Jo crec que és un impacte, no? El possible impacte que la ciència pot tindre també per a fer progressos en tots els àmbits, els camps d'activitat en la que ho investiga o desenvolupa la seva activitat, jo crec que és el que més me motiva, és el repte. Eixa il·lusió mai l'ha perduda i espero no perdre-la mai. A nivell particular, m'agradaria dedicar-me o seguir dedicant-me a les dues grans vocacions que tinc. Una és la investigació i l'altra és la docència. A nivell general, m'agradaria que la investigació i el desenvolupament, en suma, el que és la ciència, estiguera més inserida en el sistema productiu. Doncs primer li diria que és una professió xulíssima, apassionant, vibrant i molt dinàmica, de continu aprenentatge, no exenta de també és dura. I també tenim un marc, el marc actual, que també és una realitat que deu de conèixer algú que vol dedicar-se a la investigació. Aquell que vulgui dedicar-se a això, veient aquest panorama, és també un panorama de lluita, és un panorama de creure el que vol fer, i jo crec que el fet vocacional és el més important. Adonar-nos-en, hem arribat al final del programa. Esperem que el Telegrafies d'avui hagi estat del vostre gust. Fins a la pròxima!